Hostafrancs en 3 minuts. Infopodcast de Ràdio Hostafrancs. Amb Sara Barrera. En els darrers dies us hem explicat que l'Ajuntament de Barcelona ha habilitat 226 punts de recollida d'arbres de Nadal i branques ornamentals repartits per tota la ciutat. Fins al 17 de gener la ciutadania pot portar qualsevol element natural, com ara fulles i branques, que hagin servit per guarnir les llars durant aquest període nadalenc. Els arbres no han de tenir elements ornamentals. Els punts de recollida a Hostafrancs o més propers són 7. La plaça Pérez Moya al Parc de l'Espanya Industrial, la plaça de Joan Corrades, el carrer Moianès amb carrer Corral, el carrer Vilardell amb el carrer Moianès, carrer Vilardell amb Sant Roc, el Parc de Joan Miró a la banda d'Aragó-Vilamarí i el Parc de Joan Miró a la banda de Vilamarí-Diputació. També us hem informat del nou espectacle de música i dansa que està preparant l'Esbar Ciutat Comtal i que el grup dansaire vol estrenar el mes d'octubre d'enguany. Té com a títol provisional Fars. La idea va sorgir, segons ha explicat la directora del grup dansaire, Teresa Agustí, a partir de la impressió que li va causar a ella mateixa una visita als fars de l'illa de Menorca. Jo soc un amant de l'illa de Menorca, m'agrada molt, i també vaig fer una visita als 5 fars que hi ha a Menorca i em vaig quedar superenamorada primer de l'espai, de l'entorn, dels fars, del que comuniquen, del seu llenguatge, de la seva manera constant que van fent, ells van comunicant i t'atreuen. O sigui, tens una atracció pel far i pel seu entorn que em va agradar moltíssim. El muntatge artístic es troba ara mateix en fase de creació, amb la particularitat de que les coreografies es van construint al mateix temps que es compon la música. Ràdio Hostafrancs participa com a mitjà patrocinador en el festival Barcelona Shopping and Shooting, el concurs de curtmetratges que uneixen cinema i comerç i que organitza l'Eix Comercial Creu Coberta. Des d'aquest diumenge 12 de gener es poden veure a la pàgina web del festival bcnshoppingandshooting.com els 16 curts que participen enguany. El realitzador Joan Rietbeck és el director del festival. Els participants s'inscriuen a través de la web i diuen quin dia volen començar. Llavors, aquell dia nosaltres els hi donem una botiga, una paraula clau i 2 localitzacions del barri on ells estaran rodant. I amb això ells han de construir un curtmetratge d'una durada màxima de 5 minuts en 5 dies. Només tenen 5 dies per acabar aquest curtmetratge. Ràdio Hostafrancs retransmetrà en directe la gala de lliurament dels Premis Barcelona Shopping and Shooting el 26 de febrer des de l'Auditori del Caixa Fòrum.